Bon dia, benvinguts a tots. Em sembla que estem preparats per començar, si no m'equivoco. Tenim les persones preparades aquí i a la connexió telemàtica, al Zoom, tothom està a punt. Podem començar amb l'acte? Em diuen que sí? Doncs el que deia, benvinguts a tothom, moltes gràcies per haver vingut a conèixer els primers resultats de CatCar, que, com tots sabeu, és el projecte europeu transfronterer liderat per l'IEC i on hi treballen 5 socis més. IMERIR, l'Institut Mediterrani d'Estudis i Recerca en Informàtica i Robòtica, la Universitat de Barcelona, els arxius departamentals dels Pirineus Orientals, la Universitat de Perpinyà Via Domitia i la Universitat de Lleida com a soci associat. Donem les gràcies especialment a les persones de la Catalunya Nord que han vingut fins aquí, que sabem que és un desplaçament més complicat, i comencem, si us sembla. Avui, com us deia, presentem la plataforma digital on per primera vegada es reuneix la documentació que testimonia ni més ni menys que l'origen de Catalunya. Estem parlant de fa 1000 anys. També presentem les dues aplicacions de CatCar que faran viure a les aules i al territori aquest període carolingi precedent de la construcció de la Unió Europea actual. Estem parlant, doncs, de l'origen de Catalunya, de l'origen d'Europa. Diferents membres de l'equip de CatCar serà qui ens conduiran en aquest viatge que fem avui. Començarem parlant de la primera de les eines que us presentem, que és la plataforma digital, que ve a ser la base de tot el projecte. Serà qui pugi a l'escenari primer, amb mi, Aimat Catafau, de la Universitat de Perpinyà Via Domitia, que ens parlarà dels documents que formen part d'aquesta base de dades. Després, altres membres ens presentaran les altres eines i, finalment, clourem l'acte. Comencem, si us sembla, saludant les autoritats aquí presents, el nostre president de l'Institut d'Estudis Catalans, Joan Domènec Ros, vicepresident de l'Institut Jaume de Puig, que seran qui pujaran, i donem les gràcies a la nostra presidenta electa, la Teresa Cabré. Per tant, si us sembla, Joan Domènec i Jaume, podeu pujar a l'escenari. Gràcies. Endavant, president, quan vulgui. Bon dia, benvinguts a aquest claustre que avui no hem pogut fer que llueixi el sol com altres vegades. Aquest projecte que s'explicarà trenca una frontera de fa molt temps, però el temps no té fronteres i fa una mica el que vol. Jo crec que és interessant que l'Institut hagi acollit de bon començament aquest projecte. L'Institut té una vocació internacional de fa molts anys. L'any que ve farà 100 anys que l'Institut forma part de la Unió Acadèmica Internacional i ara mateix em penso que són 7-8 anys que forma part d'ALEA, una altra d'aquestes associacions d'acadèmies europees. I, per tant, ens va semblar que era perfecte posar en valor els estudis que han donat origen a la Catalunya carolíngia i, a més, posar-ho en valor de cara al públic, de manera que tothom en pugui gaudir. L'Institut, que fa recerques en molts àmbits, té un problema de fa molt temps, això no ho arreglarem fins que les lleis estatals ho permetin, i és que els membres de l'Institut, que són professors universitaris o investigadors de centres de recerca, no poden demanar, només que en situacions excepcionals, no poden demanar projectes de recerca competitius perquè no cobren de l'Institut. Perquè això sigui factible, qui demana un projecte competitiu, espanyol i europeu, en alguns casos també, ha d'estar a sou de l'entitat. Per tant, la universitat sí, el centre de recerca també, l'hospital universitari també, però l'Institut això no pot fer-ho. Però la possibilitat d'utilitzar aquests projectes transfronterers, POCTEFA, ens va semblar que era una manera perfecta per un cantó de posar en relleu la feina que s'havia fet des de fa molt de temps. Si no m'equivoco, Catalunya carolíngia va començar fa 100 anys, de manera que Déu-n'hi-do també. Això per un cantó, i per un altre de poder demostrar que quan tenim ocasió podem fer recerca científica entre països internacionals, per dir-ho així.
Jo crec que es dirà, i segurament amb més èmfasi que ho faré jo ara, però aquest projecte té tres valors importants per mi. Per un cantó, revaloritzar la recerca científica que ha donat origen al projecte, com deia, centenari ja, de Catalunya Carolíngia. Per un altre, posar-lo a l'abast del públic en general, de la societat en general, dels estudiosos, dels escolars, d'una manera molt adequada, una manera d'aquesta user-friendly, que en diuen els anglesos. I, en tercer lloc, i no menys important, demostrar que l'Institut d'Estudis Catalans fa recerca en àmbits que no són només la llengua, que a casa nostra gairebé només per aquest aspecte de la llengua, que és cert, que fa recerca i normativitza la llengua catalana, però el gran públic desconeix molt sovint quin tipus d'activitat científica fa l'Institut. Doncs jo crec que és una plataforma molt adequada perquè això pugui anar. Res més, enhorabona als que han estat al davant, als que heu estat al costat i als que heu estat al darrere, perquè és una tasca de molta gent, tal com s'explicarà, i els resultats són magnífics, tal com jo ho veig. Moltes gràcies. Veiem si no segueix res més. Fa 500 anys, un amanuense empleava un determinat temps per escriure una Bíblia. Amb el mateix temps que empleava aquesta amanuense per fer una Bíblia, en Gutenberg, amb la seva màquina, en feia 100 o 200 o més. Avui dia, una edició digital, un cop has fet clic, està preparada per arribar, si no se li posen determinats límits, a desenes i a centenars de milions de persones. De Gutenberg cap aquí hi ha hagut un canvi. El canvi de Gutenberg, la impremta, va ser fonamental per l'evolució de l'espècie humana i va coincidir amb l'època en què l'home va colonitzar tota la Terra que no la coneixia. Avui dia, les eines digitals ens permeten d'anar a la Lluna, de tornar, d'enviar artefactes més enllà del sistema solar i jo, que sóc un llec en aquestes matèries, segurament em quedo molt curt. Quan neix l'IEC, al començament del segle XX, es dona una finalitat molt precisa. I ho diré manllevant unes paraules d'un cèlebre decret de la Convenció Nacional Francesa, revolucionària, quan va instituir els fons bibliogràfics. Aquells fons havien de servir per fer recular la ignorància. La Convenció es va carregar tot l'ancien règim, però tota la part bibliogràfica i documental de l'ancien règim sabien, perquè eren francesos i ja l'havien estudiada feia molt de temps, sabien que allò era una eina poderosa per fer recular la ignorància. Doncs el fundador de l'Institut va fundar aquesta casa per fer recular la ignorància, i ara les paraules són d'ell, sobre les coses, els homes i les dones de Catalunya. Ara, actualment, d'això se'n diu i se'n dirà cada vegada més la catalanística, en sentit ample, que és una expressió que ha encunyat, que proclama i que expressa tan sovint com pot la presidenta electa de l'Institut, la nostra companya, col·lega i admirada amiga Maria Teresa Cabré. L'Institut avui dia té 115 anys i, malgrat les repressions que ha tingut, malgrat d'haver estat en catacombes, d'haver estat simplement toral, malgrat totes les dificultats, l'Institut ha treballat molt i té un gran tresor acumulat de saber. Quan va venir la democràcia, l'Institut va tenir l'oportunitat de renovar-se, d'ampliar-se i d'equipar-se. I es va equipar molt bé des del punt de vista informàtic.
El senyor Ricard Guerrero, que va ser secretari científic durant molts anys, es va preocupar d'una cosa fonamental, de fer digitalitzar una part del tresor de l'Institut. I van començar per les revistes, que estan totes digitalitzades i penjades, i després ara es continua amb les monografies. Era evident que això era un primer pas important. Les visites que es tenen en aquest ampli sector digitalitzat del tresor de l'Institut són milionàries i s'han d'estudiar. I ja les s'estudiaran, no? Perquè hi ha puges, baixes, hi ha pics, hi ha valls, hi ha una mica de tot. Això encara no hem entrat a fondo en l'estudi i en l'organització dels treballs de l'Institut des d'aquest punt de vista, però fatalment s'hi entrarà. En definitiva, a partir dels anys 2014, 15, 16, es va començar a fer evident que era el moment d'orientar l'Institut cap a allò que avui dia se'n diu la transferència de coneixement. En aquesta era de la transferència de coneixement, la lluita contra la ignorància, que és pròpia de l'Institut, ja no pot ser individual, ha de ser coral. Els resultats obtinguts ja no poden consistir en un patrimoni reservat només a minories. S'ha de saber transmetre a col·lectius humans majoritaris. Per dues raons fonamentals. Perquè som allà on som i vivim en el temps que vivim i en les circumstàncies complexes, però riques de possibilitats que vivim. Primer perquè aquesta lluita de l'Institut és finançada fonamentalment pels poders públics democràtics. I per tant, hi ha d'haver un retorn tangible a la societat d'aquest esforç que fan els poders públics perquè nosaltres treballem. I després, la segona raó és perquè la nostra lluita és una lluita per saber. I si la nostra lluita esdevé científica, com ha de ser, el resultat és universal. I per què? Perquè l'universal no és res més que el local sense muralles. La Catalunya carolíngia ha estat, entre moltes d'altres, una obra emblemàtica de l'Institut. Només dient que ha durat 100 anys, com ha recordat el president ara mateix, i que ha exigit el treball, i un treball seriós i dur, almenys de 3 generacions d'estudiosos, ja es comprèn que no ha estat un joc de poques taules. Aquesta obra és el punt de partida per a la comprensió de la peripècia històrica dels catalans. I a més, s'ha dit, i em plau molt de repetir-ho, permet l'estudi i molt documentat no només des del punt de vista institucional, sinó també de la vida privada o de la vida comuna de la gent, permet d'estudiar el primer gran assaig d'unificació europea que es practica després de la caiguda de l'imperi romà. Digitalitzar tota la documentació d'aquell període era barrejar d'una manera fructuosa el passat més remot d'aquest país amb el present més actiu i més actual, present polític, present social, present tecnològic i present europeu. També era el mitjà imprescindible per poder elaborar les aplicacions informàtiques, de les quals es parlarà tot d'una, que faran extensiu aquest coneixement, el coneixement i el gaudi d'aquell món a col·lectius amplis de totes dues bandes de la frontera, per començar, i per tots aquells col·lectius que, per raons que siguin, s'hi puguin interessar. Els programes europeus, i assenyaladament els transfronterers, promouen el coneixement i promouen l'extensió del coneixement. Això està en l'ADN dels programes europeus, que per això són socials i per això s'adrecen a la ciutadania sense fronteres. Atès que
als dos cantons de la frontera nostra, amb França, del nostre estat, o de l'estat d'aquí, amb França, a totes dues bandes hi ha catalans, la col·laboració transfronterera només ens pot anar bé a tots. Ja tenim un gran cas i un gran precedent, que és l'Hospital Fronterer de Puigcerdà, i molts altres projectes transfronterers, més grans i més petits, que es fan, s'han fet i es continuaran fent. Aquestes formes de col·laboració ja han començat a crear panoràmiques socials inèdites que fa molt pocs anys eren impossibles de preveure a un i altre cantó de la frontera. Per acabar, només canviarem canviant. Les coses es fan fent-les, posant-s'hi dintre i bregant, i lluitant i treballant. L'era de la transferència del coneixement ens obliga a la socialització del coneixement. Convertir la ciència i l'erudició, que aquesta casa no ha cessat de produir, en cultura humana, en progrés humà, en millora de la vida quotidiana comunitària i també en alternativa real a les múltiples vies d'alienació que també ofereix avui o facilita una certa pràctica frenètica, quan no és directament delictiva, de la tecnologia, és un dels objectius plausibles de l'Institut del segle XXI. Canviem canviant. I sobretot quan d'alguna manera ajudem també els nostres ciutadans a canviar, per millorar tots. Gràcies. Bé, continuem. Gràcies, president, gràcies, vicepresident. Entrem en matèria a presentar-vos el que hem vingut a presentar-vos, que són les diferents eines que estem posant en marxa des del projecte. Comencem amb l'explicació que ens farà l'Aimat Catafau, com us deia abans, de la Universitat de Perpinyà Via Domitia, que ens il·lustrarà sobre la documentació, que és la base de tot aquest projecte. Quin tipus de documents hi tenim, els formats, etc. Aimat, quan vulguis. Bon dia. Us vaig a parlar ara del fonament del nostre treball. El fonament del nostre treball, ja s'ha dit, la base del nostre treball són els 18 volums, 8 toms de la Catalunya carolíngia, publicats per l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 1926 i que s'acaben de publicar aquest any, el 2021. És un fons documental excepcional. Hi ha més de 5.200 documents. Això és dit ràpid, però a Europa és un fons que és gairebé únic per un espai tan, excuseu, tan petit, si volem, tan determinat. Dels quals, d'aquests 5.200 documents, 2.200 són conservats encara, des de fa més de 1.000 anys, en originals. I aquests originals seran digitalitzats i llegibles, consultables per tot arreu, per tot el món, com ens ho ha explicat el Jaume, amb la base de dades que tenim. Aquests documents són conservats en arxius, en biblioteques de Catalunya, d'Espanya, de França, de tota Europa i també dels Estats Units. Són originals sobre pergamí, aquí en teniu un, que prové de la Biblioteca de Catalunya, que concerne l'església de Sant Andreu del Castell de Tona, i també són còpies antigues molt antigues, com aquesta, que gairebé es podria pensar que és un original, però no, és una còpia del segle XII ja, d'un document del 889. I també hi ha altres documents que s'han conservat en còpies de cartularis, còpies antigues de cartularis d'esglésies, de monestirs, de l'edat mitjana, de l'època moderna, o també còpies d'erudits. Aquí un erudit perpinyanès del fons Francesc de Fossa,
que havia fet fer còpies de centenars de documents que s'han perdut després i per nosaltres és una de les bases de la recuperació d'aquesta documentació perduda. És conservat a l'arxiu departamental. I també alguns d'aquests documents, la primera forma que en tenim és una forma ja impresa. Estaven existint al segle XVI, s'han copiat, s'han impresos i després s'han perdut, com aquest, un dels més interessants, podria dir, de l'abadia d'Arles de Tec, aquesta carta de l'abat Hilpèric de l'any 869, conservat només, a la forma la més antigua, sota forma impresa a Perpinyà en 1591. Aquests documents tenen tipologies bastant diferents, actes oficials de papes, actes d'imperadors, de reis, actes de bisbes, consagracions, confirmacions de patrimonis eclesiàstics i actes de particulars, de tot estatut social, compres, vendes, donacions, intercanvis i els tants importants i rics testaments. I contenen aquests documents una informació immensa sobre la Catalunya carolíngia, a través dels noms d'homes, de dones, una visió de la societat des del nivell de la societat de l'edat mitjana, tant de poderosos, comtes, comtesses, vescomtes, com de bisbes, d'abats, d'arxiprestres, de diacres, de propietaris immobiliaris, de pagesos, però també d'esclaus. I, podria dir, sobretot, una cosa que s'ha desconegut molt i que no sospitàvem abans de posar-la en aquesta forma, més de 2.000 dones esmentades, de la qual la història encara s'ha de fer. També hi ha documents importants. Tots aquests documents contenen informacions importants sobre relacions familiars. Marits, dones, esposes, pares, mares, fills, filles, nets, nebots, avis. També relacions econòmiques entre compradors, venedors, relacions jurídiques entre demanants, defensors i personal que està allà, jutges, advocats. I també la gent que escriu. La gent que escriu, que es pot veure els escrivans, ben segur, i també els testimonis. És una immensa massa documental sobre el territori dels comtats catalans d'aquesta època carolíngia. Més de 10.000 llocs diferents són esmentats. Bisbats, abadies, castells, palaus, ciutats, viles, sí, segur, però també petits llocs, parròquies, termes, territoris, camins, muntanyes, rius, alguna cova expluga. La majoria, la gran majoria d'aquests llocs els hem pogut localitzar, precisament. Ja ho eren els índexos, però ara els hem geolocalitzat. Els hem posats en relació amb coordenades geogràfiques que permeten el que veureu amb el Santi, que fa possible la creació de mapes. Per acabar, aquests 5.200 documents ens donen també informació no només sobre llocs, però també sobre béns diferents, dels quals coneixem la procedència, compra, intercanvi, herència, aprisió, la tan important aprisió de l'època carolíngia, però també confiscació jurídica i també construcció. També tenim informació sobre la naturalesa d'aquests béns, que són cases, terres, cultes o no, arbres, boscos, molins, trulls, estanys, salines, vinyes, pastures, però també béns mobles com ramaderia, o l'aviram, o els cavalls, o també béns més abstractos com rendes, ingressos, delmes, premicis i esglésies, coses que pot sorprendre, que formen part també dels béns, comprats, venguts
heretats o altres. I béns molt presents en els testaments, com els llibres, els mobles, les joies, les armes, els objectes litúrgics. Aquests béns han sigut cada cop que s'ha pogut també geolocalitzats. I finalment aquests documents ens informen també sobre els intercanvis econòmics, sobre les interrelacions econòmiques en actes de venda, sobre els imports de les vendes o dels llegats, sobre la circulació monetària, en parlàvem, o la circulació d'altres béns que s'utilitzen per als pagaments. Com veieu, tot això és una riquesa d'informació excepcional i és això que permet de consultar i d'utilitzar de manera nova, com ho veureu ara, aquesta base de dades. Gràcies. Bé, doncs continuem i com us deia, l'AIMAT ara serà el Santi Muixac, que és el responsable de recursos digitals d'aquí de l'Institut, qui ens explicarà com funciona la base de dades que s'ha creat. I ara us preguntareu, i tot això com queda? És a dir, això que ens ha explicat l'AIMAT, que ens ha donat aquesta visió global del que era el món carolingi, ell que es coneix tota la documentació, en realitat, què s'ha fet? Us heu fixat, ell començava parlant i ensenyant un manuscrit en pergamí. I ha fet tota una evolució de com aquesta informació s'ha anat reproduint i fixant sobre pergamins, sobre papers, sobre manuscrits, sobre paper, etc. Tota aquesta documentació que eren els pergamins, o bé les seves còpies, va ser plegada fa un segle, es va començar a plegar fa un segle aquí a Diec, per fixar-la una altra vegada amb uns altres criteris sobre paper. I és la famosa Catalunya Carolingia, que són un pilot de volums que recullen tots aquests 5.000 documents i còpies que tenim de l'època carolíngia. Sempre partíem de la lectura cada vegada més atenta. I què hem fet nosaltres aquí? Doncs encara fer una lectura que no és tal lectura, sinó que ens hem dedicat a disseccionar la informació que teníem en paper, provenent dels pergamins, i posar-la en una estructura que no tan sols ens permet llegir-la, sinó que ens permet, a més, interrogar-la. De tal manera que, si es volgués saber alguna cosa de la Catalunya Carolíngia abans d'aquest producte que ensenyem ara, el que s'havia de fer era llegir, document per document. I vinga, i anar traient conclusions, anar deixatant, mira, hi ha aquesta persona, hi ha aquell lloc, etc. Per tant, el que teníem fins ara és el que veieu, és a dir, un territori indefinit, que no té cap marca, no té res, no sabem ni on és Catalunya, no hi ha ni una sola menció de res. Què hem fet amb la Catalunya Carolíngia? Hem agafat la informació i l'hem atomitzada. Totes les dades que us ha donat l'AIMAT, totes venen com a conseqüència d'haver entrat tot això en un sistema de base de dades. Que si no ho haguéssim fet nosaltres, ho haguéssim fet uns altres. És a dir, ara mateix tota la informació que hi ha al món està en base de dades. Doncs home, la informació de 1.000 anys també hi hauria de ser. I nosaltres possiblement som els primers que posem la informació de fa 1.000 anys en una base de dades, és a dir, en un sistema que ara és comú i habitual d'utilitzar. On la lectura seqüencial desapareix. On més que llegir es pregunta. I més que veure documents, obtenim dades. I com ho fem? Doncs a través d'una sèrie d'eines que és la consulta o el que s'anomena pròpiament la base de dades. Aquí teniu tot el que és les eines que podeu fer servir per arribar a aquell document de compra-venda o de consagració de l'església de Tona, de Gondomar, que us ensenyava l'AIMAT. Com hi podem arribar? Doncs hi podem arribar fent una cerca, però ja hem de saber coses, o senzillament no fent res més que fent anar el ratolí i la imaginació. Aquí a la part superior dreta
hi ha aquestes capes, que són les capes que s'anomenen capes d'informació geogràfica. Què hi trobem aquí? Aquí ens permet veure això en Google Satèl·lit, podem veure les carreteres, ho podem deixar net en gris o agafarem la cartografia per defecte, que és aquesta neta. Què hi havia a la Catalunya carolíngia? De fet, mirant això no sabem ni on era Catalunya, ni la carolíngia, ni res. Només veiem una part física del món. Però nosaltres podem dibuixar com eren i on eren els comtats catalans. Llavors, és un lloc molt petit per tota Europa. I aquest lloc tan petit de tota Europa és el que acumula més quantitat d'informació sobre l'època de tota Europa. És a dir, aquest raconet d'aquí, ja veieu que les escales no existeixen, és a dir, podem anar a l'escala que vulguem i ens sentim còmodes, llavors podem començar a dibuixar coses. Com és la Catalunya carolíngia? Doncs ja el tenim. Els comtats del segle X. Però també podem canviar els comtats pels bisbats. I els bisbats, curiosament, si mirem el de Vic, s'assembla extraordinàriament als mateixos límits que té ara. Per tant, 1000 anys que són, no són nada. Aquí, a més, encara hi podem jugar més. I podem veure quins topònims, d'aquells 15.000 topònims o 10.000 topònims que tenim identificats, els podem posar sobre un mapa. Us recomanem que feu servir el topònim clúster, és a dir, que agrupa en els principals llocs diguem-ne, la densitat de topònims que hi ha. I aquí veiem que en aquesta regió d'aquí en surten 10.000. En el Pallars, 887, a Barcelona, 341, al Rosselló, 1.200. Si nosaltres cliquem aquí sobre, això se'ns va desenvolupant, se'ns va desenvolupant. Bé, aquí també podem veure, en comptes dels topònims, a tot arreu on apareixen béns. Què entenem per béns? Doncs les vinyes, els camps, les cases, etc. Si nosaltres anem fent un zoom aquí sobre qualsevol dels llocs, doncs aquí podem veure que aquí hi ha una primícia, un delme. Això són béns, tot això són béns que estaven a la vora Vic. A més de jugar en el mapa, i quan anem aquí i anem a veure, per exemple, qualsevol d'aquests béns, la gràcia que té és que aquest hort, nosaltres de seguida podrem anar d'aquest hort al document on apareix aquest hort. La cosa té la seva conya, és a dir, no sabem res i arribem a un document on ens surt que al 957 hi ha una compra-venda de dues persones, un tal Ferrús i Doda, que venien un hort. I aquí, a més, ens apareixen, quan veiem el document, tots els béns que apareixen al document i els localitzem en el territori. I a més, en diem l'origen. I això és important, saber l'origen de les coses. Veieu que aquí tot és compra, herència, compra, herència. I també veiem que a la Plana de Vic hi havia vinya, cosa que ara no existeix. Hi havia vinya. A més, veiem la fitxa dels topònims. I si nosaltres volem anar a aquesta Vingolla, que és Vinyoles, fent un clic sobre el document, ens ensenyarà tots els altres documents on surt aquest nom exactament així. No genèric, sinó exactament així, perquè s'ha buidat. Tota aquesta informació la podem buscar a través del mapa o podem fer servir aquests formularis estupendos de cerca que ens hem imaginat que podien ser d'utilitat. Es poden consultar els documents per els antics volums de la Catalunya carolíngia, per dies, per mes, és a dir, avui, per exemple, que som dia 17
d'un mes de juny, aviam si trobem alguna cosa que va passar un dia 17 d'un 6 de juny. Doncs sí, doncs hi ha coses. És a dir, no som els primers que han viscut un dia com aquest. I no tan sols no som els primers, sinó que, a més, n'hi ha uns quants, N'hi ha uns quants. Una de les coses interessants que no existia i no era possible fer abans era quan nosaltres anem a cercar, quan nosaltres busquem per topònims, per exemple, que a més hi podem posar l'any inicial i l'any final, podem buscar tots els topònims d'una determinada comarca. És a dir, jo estic a la comarca del Bages i ensenyen tots els topònims que apareixen de fa 1000 anys al Bages. Aquesta comarca que es va inventar, que es va més o menys delimitar en vila, doncs, escolteu-me, hi ha quasi bé 1.420 topònims que fan referència a l'actual comarca del Bages. Si nosaltres busquem per antropònims, podem buscar per nom, podem buscar per la funció, les funcions són importants, les condicions, no? Però també hi ha una cosa que podem buscar: quantes dones apareixen a la documentació. I veurem que aquella dada que ens donava la IMAT de quasi bé 2.000 dones, doncs, efectivament, tenim les 2.000 dones i, a més, ens sabem el nom i quina funció feien, si eren venedores, si eren donadores, etc., si eren veïnes, etc. Això és important, o interessant almenys. Quan veiem sempre la informació que ens donen només les dades, sempre la podem filtrar, ordenar per qualsevol dels elements que ens surten a cada pàgina. Fent una cerca per béns, podem triar el tipus de bé, podem trobar l'origen, l'any inicial, l'any final, tot el que podem fer aquí, i el lloc, més o menys. Però en els béns hem arribat a definir una sèrie de béns que són els més comuns de tots i que ens permeten, per exemple, fer una cosa curiosa. Ara mateix el Pla de Bages, i ja fa quasi bé 70 anys o 80, ja té certa fama per el seu conreu de la vinya. Podíem comprovar, aviam si a la comarca del Bages, fa 1000 anys, ja hi havia alguna activitat sobre la vinya o amb la vinya. Primera, per saber si hi havia vinyes. Fem la cerca i, efectivament, perquè jo ja ho sé, perquè ja he fet la cerca abans, hi havia vinyes. I dius, carai, sí, i aquí en surten totes les rastelleres. Clar, això és informació, són dades, bàsicament, el que tenim ara mateix. Però, esclar, això, si ens hem d'imaginar si això és real o no, doncs el millor és que aquesta cerca que hem fet sobre vinyes al Bages la puguem veure automàticament sobre el mapa. I això és guai. És a dir, que immediatament tota aquesta informació la puguem posar sobre el territori és, no en direu, una simple meravella. És a dir, ja ens permet donar un cos a aquesta informació que teníem en unes taules. Si aquí, a més, hi posem Google Satèl·lit, veurem que les vinyes o Bages existien, però que n'hi havia, i moltes, però no només en el Pla de Bages. A totes les serres i tots els raconets hi havia presència de vinyes. I n'hi havia moltes, 327 apareixen a la documentació. De fa 1000 anys, són moltes vinyes. Es podria buscar l'explicació per això, però això hi ha els historiadors que es dediquen a buscar les explicacions de les coses. Però nosaltres el que sí veiem és una cosa que és clara. Ja hi eren. I si anem al territori ara, segurament algun d'aquests punts ara mateix també hi ha vinyes. Bé, i aquesta és la idea amb la que vam partir quan vam començar a fer aquest projecte de la Catalunya carolíngia. Si els savis, l'Abadal i companyia de fa un segle, es van atrevir a compendiar, a recollir, a buscar tota la documentació que hi havia sobre una època determinada, molt limitada, d'aquest país, i ho van fer-ho, i els va costar 100 anys, però ho van fer
Nosaltres no podíem deixar això com a obra acabada, sinó que li hem de donar un nou tombant, fer-la més accessible, aplicar les noves tecnologies perquè qualsevol persona, coneixedora o no coneixedora, interessada en la història o senzillament interessada en fer una ruta en bicicleta, pugui anar pel territori i pugui veure que aquest territori és molt vell, està molt treballat i ha estat molt viscut. Doncs ja ho heu sentit, el Santi deia que els responsables d'utilitzar totes aquestes dades que s'han posat a l'abast de les persones que fan recerca són els historiadors. Per tant, comptem amb el Daniel Pinyol de la Universitat de Barcelona perquè ens expliqui tota aquesta dissecció de documents, com es pot aplicar a la recerca. Endavant. Moltes gràcies. Bon dia. Com ja s'ha anat dient al llarg del matí, l'estona que portem aquí, aquest projecte té la voluntat d'oferir informació a la societat actual a través del coneixement del passat. Això és obvi i és la part fonamental de la nostra tasca. I concretament ho volem fer a través del passat carolingi. Amb tot allò que puguem saber d'aquesta interessant etapa històrica, ara s'aporten encara més idees, més dades, més informacions que es poden aplicar al món actual, perquè de fet és això el que pretén també la recerca històrica. Per exemple, tot allò que fa referència a les relacions entre territoris transfronterers, relacions de tipus polític, econòmic, social, però també cultural, i que són relacions que trobem als segles medievals, però que també les trobem al nostre món actual. És aquell esperit que plana de forma transversal en tota la recerca que ens porta a terme en el si del projecte. Però això no queda aquí únicament. També no s'ha d'oblidar que hi ha una clara intenció de crear eines que serveixin en primer lloc per l'extracció d'aquestes dades a què em referia ara mateix i com acabem de veure ara a través de la base de dades. Però també, i en segon lloc, aquestes eines han de servir per la comunitat científica. I la comunitat científica ho aprofita per la recerca. La recerca, de fet, sempre és igual, no canvia massa. Ens fem preguntes i acudim a les fonts per a resoldre aquelles qüestions que ens plantegem. No cal dir que les hipòtesis només les podem resoldre si cerquem a les fonts i n'interpretem les dades que aquelles fonts ofereixen, siguen les fonts que siguen. Per tant, el procés d'investigació no canvia massa, però, com s'ha dit abans també, canviem canviant. I, entre altres, com canvia la recerca? Per exemple, en la creació d'eines. Eines que serveixen per anar a trobar aquestes respostes que ens plantegem a través de les preguntes. Per això, CatCar és un element innovador que facilita la recerca a tothom que estigui interessat en el món de l'alta edat mitjana, en general, en el món carolingi en particular i fins i tot a la societat en general quan vol fer una passejada pel territori, com també s'acaba d'explicar ara. I què ofereix CatCar als investigadors? Doncs a partir de l'edició digital dels documents i la base de dades que s'ha creat amb aquests més de 5.000 documents, que ja es van editar als volums de la Catalunya carolíngia, ara podem accedir a una gran quantitat d'informació. Això no és nou, la informació ja hi era. Les tenim amb les edicions dels pergamins, la tenim amb les introduccions, magnífiques introduccions en les edicions, també als índexs elaborats. Però ara la innovació, aquest canvi canviant, la innovació que porta CatCar és la sistematització de totes aquestes dades. L'historiador pot trobar tots aquests documents que estan introduïts a la base de dades i pot cercar la informació aplicant filtres. No ho explicaré perquè ho acabem de veure ara mateix. Però sabem que una de les tasques més feixugues de la recerca és anar a buscar pels arxius tota la documentació, que està moltes vegades dispersa. Moltes vegades aquesta recerca als arxius a vegades no és prou satisfactòria. Doncs bé, a través de la base de dades podem cercar documents per arxius, un element fonamental per saber a on se conserven. Això tampoc no és nou, però sí que és interessant perquè, per exemple, la base de dades facilita conèixer el recorregut arxivístic d'aquella font. Fins i tot podem saber si es tracta d'una còpia o si es tracta d'un original. Per exemple, només citant aquestes dades. També es pot cercar per la bibliografia, que cita tota aquella documentació, de manera que podem accedir a una informació de tipus historiogràfic molt interessant i fonamental, si el que volem és
situa aquell document en una determinada línia de recerca o en un context historiogràfic. Això ens permet, per exemple, veure i analitzar com ha evolucionat l'ús d'aquesta documentació al llarg d'aquests 100 anys en què s'ha desenvolupat el projecte Catalunya Carolíngia. L'historiador pot filtrar per antropònims. Es pot anar, i tenim una vegada tenim el llistat, es pot anar a buscar quina funció té cada persona dins d'un document, quina jerarquia o quin càrrec ocupa. A vegades ens pot interessar conèixer en profunditat l'autor del document, establint llistats de venedors o establint llistats de consagradors d'esglésies, per exemple. Però també podem fer llistats d'altres funcions fonamentals d'una persona en un document. Per exemple, trobem més de 1.300 documents en els quals coneixem els noms dels redactors d'aquell pergamí. Això és fonamental per conèixer l'ús de l'escriptura a l'edat mitjana. Sabem també que d'aquests 1.300, més de 1.000 són preveres. I no trobem cap dona que escrigui aquests documents, però sí que trobem dones autores dels documents, és a dir, autores de l'acció jurídica que queda reflectida en aquell document, en aquell pergamí. Establim llistats, per exemple, per trobar un canceller. Apareix un canceller en un document concret del qual sabem el nom, Langobardus. Per exemple, més de 300 fitxes es refereixen a bisbes, que apareixen amb diversos papers als documents. Podem establir una jerarquia eclesiàstica? De fet, ja la sabem fa temps, la jerarquia eclesiàstica dels segles IX i X, però ara la podem sistematitzar i la podem trobar fàcilment amb les possibilitats de recerca que ens ofereix la base de dades. Podem elaborar llistats de persones que participen de la vida política, social, econòmica i cultural de l'època, amb una gran diversitat de papers i funcions dins de cada document que, de fet, reflecteixen de forma perfecta aquesta vida. Podem ubicar també sobre el territori a tots aquells topònims que ens puguen interessar i podem acudir al mapa per trobar-lo tota aquesta informació. A partir del mapa comencem a interpretar les dades. De fet, la feina de l'historiador és interpretar. I la interpretem a partir d'aquells punts que se situen dins de la cartografia. Per exemple, si la base de dades indica l'existència de vinyes, ara acabem de veure també les vinyes, però jo poso l'exemple del Pirineu, puc pensar en una evolució del conreu de la vinya, en una evolució del sistema d'ocupació de les terres, però també, i això també és interessant, aprendre i conèixer el consum del vi en determinades comunitats, incloent les monàstiques, perquè, de fet, també el vi ens pot parlar no només de consum, sinó també d'intercanvis comercials entorn d'aquest vi. El vi és un bé de consum essencial a l'alimentació dels temps medievals, per això és important tenir en compte aquestes dades. Fins i tot crec que pot oferir respostes a preguntes que es pugui formular un arqueòleg sobre l'existència d'un determinat conreu en una zona concreta, a partir d'evidències arqueològiques. I aquí estem parlant de complementar la informació. També podem veure si un determinat topònim, quan està geolocalitzat, si en l'actualitat hi queden restes arqueològiques o no. O, per exemple, si es dona algun tipus d'informació més important sobre aquell monestir, torre, castell, etc. També penso que es poden arribar a construir els camins, les vies de comunicació, perquè se documenten més de 19.000 topònims que fan referència a aquestes vies de comunicació. En definitiva, CatCar és una eina que pretén apropar la història del món de Carlemany a la societat com un element que es pot aplicar a la integració social i als intercanvis d'idees, de persones i de béns també al món actual. Però des de l'àmbit de la recerca històrica hem de ser conscients que CatCar ens obre un ventall amplíssim de possibilitats d'anàlisi i d'interpretació de les dades. Totes aquestes dades que ens forneix la documentació d'època carolíngia. Ho podríem fer sense aquestes dades i sense aquestes eines. Estic convençut que és així, però també estic convençut que moltíssimes d'aquestes dades se'ns escaparien perquè som incapaços actualment d'abastar-ho tot. Amb CatCar podem arribar molt més fàcilment a tenir-ho tot al nostre abast. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, ha arribat el moment ja de presentar-vos les eines més socials, diguéssim,
els itineraris carolingis i l'aplicació didàctica. Començarem amb una intervenció des de la Catalunya Nord de la Magali Rier, espero haver-ho dit correctament, Aimat, dels Arxius Departamentals dels Pirineus Orientals, que ens presentarà els itineraris. Je vais vous présenter l'application didactique à destination des publics scolaires qui fait partie du volet innovation sociale du programme 4CAR et qui a pour objectif de rendre vivante la Catalogne carolingienne et de la faire découvrir par les scolaires. Cette application a été conçue à l'origine en complément de l'activité qui se déroulera dans la salle immersive et c'est la raison pour laquelle elle a une durée maximale de 30 minutes, ce qui permet un échange de classe, une étant dans la salle immersive, l'autre faisant le dossier pédagogique durant la période scolaire. Elle s'inscrit par conséquent dans un projet pédagogique qui sera mis entre les mains des enseignants. Cette application va permettre de découvrir l'époque carolingienne qui est au programme scolaire, mais de manière ludique et surtout avec des outils numériques. Elle sera utilisée dans les sites qui ont vocation à accueillir la salle immersive, à savoir le Palais des Rois de Majorque à Perpignan et le musée de l'Esquerde, mais elle sera également disponible pour une utilisation dans les établissements puisqu'elle figurera sur le site internet de 4CAR. Elle fonctionne sur tablette et dans les sites qui accueilleront cette application, les tablettes seront fournies sur place aux scolaires. Au début de la séance, au début de l'application, les élèves sont invités à choisir leur langue, ce qui va permettre de la faire soit en français, soit en catalan, quel que soit le lieu de résidence des élèves, ce qui peut être utile pour des classes qui font du bilinguisme. Et les élèves vont devoir également renseigner leur âge, puisque c'est une application qui a vocation à être utilisée par des élèves de 9 à 13 ans. Le niveau de difficulté de l'application sera défini en fonction de l'âge qu'aura renseigné l'élève au début de la séance. Le fil rouge de cette application est assuré par une professeure d'histoire-géographie appelée Clio, qui est également le fil rouge de l'application ludique présentée par Mireille. Cette application invite les élèves à découvrir l'environnement carolingien par le biais de l'exploration de 5 lieux emblématiques. Après une courte vidéo de présentation de contexte par Clio, les élèves vont devoir explorer des lieux. Ce ne sont pas des lieux qui sont physiquement localisés quelque part. L'ancrage dans le territoire va être assuré à la fois par l'application ludique et également par la salle immersive. Donc là, on est dans un territoire anonymisé. L'objectif, c'est que par le biais de certains lieux types, un château, un marché, un scriptorium, les élèves aillent à la découverte de l'environnement carolingien. Une fois que les lieux sont cliqués, donc ce sera cliquable, les élèves vont devoir réaliser un certain nombre de petits jeux. Alors ça va de trouver un intrus, à habiller des personnages, mais également répondre à des petits quiz qui va leur permettre d'acquérir des connaissances tout en jouant sur l'environnement carolingien. À la fin de l'application, chaque élève va recevoir une appréciation sur le parcours qu'il aura fait dans cette application en fonction du nombre de réponses correctes qu'il aura pu apporter et également du temps qu'il aura pris pour pouvoir répondre. Donc tout ça, vous le verrez démontré dans une petite vidéo qui vous montrera le cheminement d'un lieu qui serait à explorer, sachant qu'il y en a 5 en tout à faire. Al segle VIII, fa 1.300 anys, Europa no era tal com la coneixem ara i Catalunya només era un conjunt de territoris de frontera. Els francs de Carlemany van reconstruir un imperi a Europa. Al sud es van trobar amb l'imperi musulmà que havia traspassat els Pirineus. Els francs els van prendre al sud de la Gàlia i al nord-est d'Hispània. L'imperi de Carlemany va impulsar un renaixement polític i cultural que amb la cooperació de l'Església va començar a dibuixar una nova civilització, llavor d'Europa, amb una eina fonamental, l'escriptura. Em dic Clio
i us proposo fer un viatge fins a la Catalunya carolíngia. Us haureu de capbussar en la vida quotidiana d'aquells temps llunyans i resoldre les situacions que us plantejaré. En parallèle de cette application didactique, une mallette pédagogique va être réalisée qui va permettre aux enseignants d'obtenir des éléments à la fois de contexte sur l'environnement carolingien, mais également un accès à des sources brutes qui pourront être exploitées soit avant de se déplacer sur site, dans le cas où les classes se déplacent sur site pour bénéficier de la salle immersive, soit exploitées en classe après déplacement ou même sans déplacement. Donc c'est vraiment quelque chose qui est conçu pour un usage par les enseignants et à distance, puisque ça sera sur le site internet. Què? Us ha agradat la Clio? Bé, no? Simpàtica. Doncs actua en altres shows, que és el que us presentarà ara la Mireia Comas, que ens presenta, parlant seriosament, l'aplicació didàctica, el que tindran els nens a les aules i el que podran tenir també a la sala immersiva. Som-hi, Mireia. Bé, bon dia a tothom. El que em toca explicar a mi, em sap greu, però són els itineraris, l'aplicació dels itineraris, però bé, això és el directe i ara ve la situació més difícil, que és jugar amb l'aplicació gamificada que ens permetrà viatjar pel territori, aquest territori de la Catalunya carolíngia que hem anat parlant al llarg de tot aquest matí. I per tant, com que ho farem en directe, veurem si funciona. Aquí teniu la Clio, que és la que ens acompanyarà per aquests territoris. Territoris que hem dissenyat a partir de la informació que tenim dels documents, a partir del que coneixem sobre aquesta època. I també, comencem, si voleu, jugaré jo, amb l'ajuda d'Irene, per tant, comencem la sessió. Com veieu, com us deia, hi ha una sèrie d'itineraris, hem dissenyat 8 itineraris que ens permetran conèixer la documentació, ens permetrà conèixer aquest període històric, ens permetrà conèixer el territori, el paisatge. Però per jugar hem de ser els llocs, és a dir, només s'activaran si som en el lloc que ens proposa cada itinerari. Hem preparat, això és una versió que està en proves, i per tant n'hem dissenyat una versió per poder presentar aquí, que no és completa. Per tant, entrarem a Girona i, bé, ara la Clio, a veure si la podem sentir, ens presenta aquest itinerari. Tots els itineraris estan basats a partir de documents i a partir de llegendes inspirades en el període carolingi. L'Espasa de Carlemany, un passeig per la Girona carolíngia. Doncs bé, com ha dit la Clio, ara el que ens toca és passejar per aquesta Girona, per aquesta ciutat, i proposem una caminada, una passejada al voltant de les muralles. Si us fixeu a la pantalla, el punt de sortida és la Torre Rufina, que està marcat en color verd, i a mesura que anem caminant i ens anem acostant als punts marcats en l'itinerari, doncs ja veieu que a dalt de tot se'ns indica la distància que ens queda per arribar a cada punt. Doncs, com us he dit, es tracta d'una gincama i a cada un d'aquests punts ens proposen un repte, una activitat a fer. En aquest cas, a la Torre Rufina, se'ns fan una sèrie de preguntes. Potser hi ha diferents tipus d'activitats. Aquí, en aquest cas, es tracta, si cliquem en el repte, ens diuen que hem de començar a conèixer com era aquesta Girona carolíngia, a l'època carolíngia, i ens proposen muntar un plànol de la ciutat, una espècie de trencaclosques. Comencem, i llavors aquí depèn de l'habilitat de cadascú per ser més o menys ràpid. I com que això ja portem dies assajant, ens ha sortit molt ràpid ja la primera i ja se'ns proposa aquest plànol
de la Girona carolíngia. Com que ho hem fet també, tenim una recompensa, i que és que se'ns marquen en aquest plànol els punts que haurem de visitar. Ara som aquí i, per tant, no que anirem caminant, però si fóssim a Girona avançaríem perseguint la muralla i, en aquest cas, la següent parada és els Jardins dels Alemanys. Cliquem al repte. Òbviament, com que tindrem un entorn privilegiat, podrem veure on ens trobem, però aquí se'ns pregunta, com que estem buscant, recordeu que aquí l'objectiu és ajudar la Clio a buscar l'espasa de Carlemany, aquí se'ns formula una pregunta sobre aquesta espasa. I se'ns pregunta com es diu l'espasa de Carlemany. I se'ns diu que en tenia 3, i hem de triar quina d'aquestes 3 opcions és. Si cliquem, doncs veieu que tenia 3 espases, que són la Joiosa, Durandal i Cortada. Com que ho hem encertat, continuem, tenim una altra recompensa. En aquest cas són una col·lecció d'espases. Continuem. Perdoneu, sí, també se'ns proposa pujar a la torre. Però, com en el meu cas, jo, per exemple, tinc una mica de vertigen, doncs l'aplicació em permet veure-ho des de baix, la visió en 360 graus que ens ofereix si haguéssim pujat a dalt de tot de la torre. Per tant, els més valents poden pujar-hi i d'altres es poden quedar baix. Continuem en aquest camí i la següent parada és la Torre Júlia. I aquí se'ns proposa un altre tipus d'activitat, que és fer un altre trencaclosques. Hem ideat diverses activitats perquè la passejada, la gincama, sigui més o menys amena. Això va a gustos. Aquí ens tracta de recomposar aquest quadre de Dürer. I com que la Irene ho ha fet també, tenim una altra recompensa. El camí avança, ja us he dit que són menys punts de l'itinerari proposat i ens situem a Sobreportes. Aquí l'activitat és de check-in, és a dir, de posicionament. I per aconseguir la recompensa tan sols hem de travessar el portal. I és el que faríem si fóssim allà, però òbviament està desgeolocalitzat el programa i com que si haguéssim passat tindríem també la recompensa. I aquí, en aquest cas, com que fa un joc de paraules amb la força, doncs el que tenim és una espasa de la força i la força ens acompanya i podem continuar caminant. I acabem el recorregut als Jardins de la Francesa. I aquí l'activitat, el repte que se'ns proposa és d'observació. Ja que hi som, doncs mirem l'entorn que ens envolta. I aquí la pregunta és, diu que la tradició va caure de la Torre Carlemany i ens pregunten quants parells de finestres tenim. I si comptem, doncs veiem que són 10. I ho encertem? Sí, ho encertem i, per tant, aconseguim acabar el recorregut i també aconseguim la recompensa que afegim. I, per tant, aquí hem acabat. Tenim una trucada, l'agafarem, és la Clio que ens truca. Hola, i felicitats per haver arribat fins aquí. Seguiu jugant i cercant més llocs i aventures carolíngies. En tenim un munt a la vostra disposició. Petons! I bé, com que ho hem aconseguit, la Clio ens felicita i ens proposa o ens proposaria anar a fer un altre recorregut. Però fixeu-vos que si entrem al meu perfil, com que he assolit tots els reptes, totes les recompenses, doncs tinc 50 punts i tinc totes les recompenses. Deixeu-me, abans d'acabar, que us expliqui una mica com funcionen altres propostes que tenim o altres opcions que tenim en aquesta aplicació. Si us hi fixeu, en el menú de baix tenim, òbviament, una informació sobre el període que ens ocupa, sobre la Catalunya carolíngia, una petita explicació. També ens permet observar de diferent manera els diferents punts al llarg del recorregut, que són panoràmiques en 360 graus. Si cliquem a sobre de cada imatge, obtenim aquesta visió. També ens dona informació sobre el projecte, que és CatCar, i finalment, a la icona del perfil, ens va informant
de tot allò que anem aconseguint. En aquest cas, com que només hem fet el recorregut de Girona, l'itinerari per Girona, doncs només tenim aquesta informació. Però a mesura que es vagin fent, es vagin completant els altres recorreguts, doncs es van obtenint, es van acumulant més recompenses. I si entréssim, ja ho veieu, si entrem a Girona una altra vegada, el que se'ns diu és que ja hem completat aquest recorregut. Voleu seguir jugant? Tinc moltes aventures i llocs carolingis per oferir-vos. De Sant Miquel de Cuixà a Barcelona, passant per Elna, l'Albera, Gerri de la Sal, Sant Joan de les Abadesses, Girona i Roda de Ter. Doncs res més. Esperem que ben aviat pugui ser possible i que us afegiu a tots aquests itineraris. Moltes gràcies. Bé, doncs anem arribant al final. Ara us oferirem un tastet de com han començat a rebre els professionals, historiadors, universitat, acadèmics, de com han anat rebent aquestes eines que us hem presentat, que han quedat clares, la plataforma, la base de dades i les dues eines que jo simpàticament he presentat al revés, però ha quedat clar quina era quina, perquè després s'han explicat de meravella. Sentirem professionals de les dues bandes dels Pirineus i és una cosa curteta i anem a la cloenda. En tant qu'enseignante, je perçois l'intérêt du projet 4CAR qui met en adéquation les thèmes du programme de 5e, notamment l'Europe carolingienne, mais aussi des compétences concrètes mises en œuvre au quotidien par les élèves. Grâce à l'interface 4CAR, les élèves peuvent observer des documents parmi les plus anciens conservés et noter leur abondance. Ces documents sont en lien avec la Renaissance carolingienne et permettent notamment l'observation très minutieuse de la minuscule caroline, par exemple. Le professeur peut profiter de la consultation de ces documents pour expliquer aussi que la numérisation permet la conservation de ces documents très anciens et pour les générations futures. En classe, avec leur tablette numérique, mais aussi en salle informatique, les élèves, via l'interface 4CAR, apprennent à manipuler un système d'information géographique, un SIG, qui leur permet vraiment d'observer l'ancienneté des premiers habitats et de voir ainsi l'ancienneté de l'occupation de leur territoire de vie actuel. Cela leur permet de se repérer à la fois dans le temps et dans l'espace, dans une même activité. Les documents proposés dans les mallettes pédagogiques montrent un exemple local de la gestion de l'Empire. Ils peuvent ainsi, les élèves, observer le fonctionnement d'une administration naissante, notamment avec les mentions de comte, de vicomte ou de missi dominici. D'autres documents encore montrent les liens entre pouvoir temporel et pouvoir spirituel, des liens qui sont très structurants dans l'Empire. La notion d'Empire est vraiment très importante à ce moment-là du programme pour le professeur. Enfin, l'interface 4CAR permet les entrées concrètes par les personnages, comme Charlemagne, mais aussi par les lieux, comme par exemple l'abbaye de Saint-Michel de Cuixà. Et ces entrées concrètes sont très valorisées parce qu'elles rendent le tout beaucoup plus accessible pour les élèves. Le professeur peut même envisager une sortie pédagogique, notamment grâce aux applications ludiques via smartphone et tablette qui sont mises en place par l'interface de 4CAR. La plataforma digital del 4CAR permet als arqueòlegs ubicar en un entorn georreferencial tota la documentació del període carolíngi. Això permet, a través de la toponímia i la toponímia, ubicar aquests indrets en llocs que s'estiguin excavant, per exemple. Per altra banda, l'aplicació didàctica ens permet apropar el període carolingi a les escoles, moltes vegades en un indret on no se sol explicar mai, bé per falta de temps, bé perquè no entra en matèria, d'una forma totalment atractiva a través d'un entorn digital i que és molt més propera als estudiants de primària i secundària. Le projet 4CAR, par son aspect ouvert, innovant et attrayant, intéresse à plus d'un titre le pays d'art et d'histoire transfrontalier, les vallées catalanes. En effet, notre principale mission est la mise en valeur et la protection des patrimoines des vallées du Tech et du Ter. En donnant accès aux fonds documentaires carolingiens via la plateforme, 4CAR permettra aux médiateurs culturels du pays d'art et d'histoire transfrontalier d'approfondir leurs recherches sur l'histoire et le patrimoine du territoire. Les reproductions photographiques et les cartes seront des supports précieux pour travailler sur la création de nouveaux outils de médiation transfrontaliers pour tous les publics et notamment pour les publics scolaires. Lors des visites guidées et des ateliers pédagogiques, l'application servira d'aide et de support en catalan et en français.
Par leur format interactif, les itinéraires qu'elles proposent permettront aux guides de toucher un public différent de celui qui s'intéresse aux visites dites classiques. Nous espérons ainsi toucher les jeunes publics et les familles. L'app gamificada L'Aventura Carolíngia és un complement imprescindible a l'oferta de coneixement sobre el món medieval a la Catalunya Nova que ofertem des del Museu de la Noguera. No podríem entendre el que va passar a la Catalunya Nova als segles IX, X i XI sense tenir en compte el desenvolupament del món carolingi al nord del país. L'app ens ajuda a entendre aquella societat a través d'uns itineraris que ens porten als principals escenaris on van viure alguns dels personatges del moment que han esdevingut punts de referència en la línia del temps de la nostra història, com van ser Carlemany, Guifré el Pilós o l'abadessa Emma de Sant Joan del Ter. L'aventura carolíngia és una manera lúdica d'acostar-nos a una època de llegendes de moros i cristians que constitueixen la base de la nostra identitat com a país. I moltes d'aquestes llegendes i històries que treballem a través dels itineraris tenen com a antiherois justament els protagonistes de la història de la Catalunya Nova, cosa que ens permetrà abordar la comprensió del passat des de la perspectiva de l'altre costat de la frontera on som nosaltres, el Tagar alt a l'alt. El projecte CatCar és una iniciativa innovadora que, sens dubte, revolucionarà la forma com ens podem aproximar a la Catalunya carolíngia i als seus documents. No només perquè ofereix per primera vegada en obert i accessible a tot el món tots els documents relatius a aquest període que Ramon de Badal i els seus continuadors van recollir en els 8 volums de la Catalunya carolíngia, sinó perquè també posa a l'abast dels investigadors un gran nombre de recursos i eines que, sens dubte, ens facilitaran molt la feina. Entre elles, tenir les reproduccions de tots els documents originals en un lloc centralitzats, fàcils de trobar, cosa que permet posar en valor també el contingut no textual dels documents i, per mi el més important, tenir també una representació cartogràfica de tota la informació cartogràfica i geogràfica d'aquests documents, la qual cosa ens ha de permetre reconstruir tot el paisatge, fent-nos una idea molt més clara del context dels diferents elements que puguem estudiar i sobretot veure com tot això s'ha transformat i es va transformar al llarg del temps. Bé, i ara sí, arribem al final. Començàvem amb un dels responsables del projecte, Jaume de Puig, i acabem amb l'altre responsable del projecte, que és Martina Camiade, que ens presentarà la Marí Landel, responsable dels arxius departamentals dels Pirineus Orientals, que serà la responsable de cloure l'acte. Bé, doncs em toca a mi a presentar la Marí Landel, que us farà la cloenda. La Marí és una gran professional, tot i la seva joventut. És una persona que conec des de fa molt poc temps, des de 2017, quan li vaig presentar el projecte. De seguida va adherir a la idea del projecte. De seguida, feia poc temps que estava llavors conservadora als arxius departamentals dels Pirineus Orientals. És una persona que va ser formada i va tenir una excel·lent formació, cal dir, a l'Escola Nacional de Chartres de París i a l'Institut Nacional de Patrimoni també, on va obtenir 2 diplomes molt valuosos, que és el diploma d'arxivera paleògrafa i de conservadora de patrimoni. Va començar, de fet, a treballar a l'Arxius Departamental dels Pirineus Atlàntics com a conservadora adjunta. S'hi va quedar 7 anys, ja estava al Pirineu, us faria remarcar ja. Cap de 7 anys del Pirineu Atlàntic ha arribat als Pirineus Orientals i va ser doncs nomenada conservadora dels arxius departamentals dels Pirineus Orientals, també del Servei d'Arqueologia i del Centre de Restauració, també de Conservació del Consell Departamental. Això era 2017 i en 2020 va tenir les funcions de directora dels patrimonis del Consell General Departamental dels Pirineus Orientals. Cal dir que al llarg d'aquests anys que hem anat treballant junts, els uns i els altres, he pogut observar com funcionava la Maria, perquè és molt discreta, molt humil.
pràcticament no es deixa descobrir gaire, la Maria. És una persona que té unes capacitats extraordinàries de treball, primer, una capacitat de fer una síntesi en molt poc temps. És una persona també oberta al diàleg, i en cal. Quan fem un projecte de cooperació transfronterera, tenim interès a ser obert al diàleg, però també tenim interès a respectar els uns i els altres, en la diferència i en les diferències, perquè som diferents, som catalans del nord, som catalans del sud, però som diferents malgrat tot, de formació, de manera de pensar, fins i tot el vocabulari que utilitzem pot ser un vocabulari, tot i sent la mateixa mot o la mateixa paraula, que ho entenem de diferents maneres. Però la Marie no és catalana, però entén el català. Li agrada molt l'Albera, totes les muntanyes de casa nostra, és a dir, a la vegada som terrestre i marítim, i doncs la tenim als arxius i directora dels patrimonis, i és una gran dona per mi del segle XXI. Marie, a tu. Merci Martine. Donc c'est au Conseil départemental des Pyrénées-Orientales que je représente aujourd'hui qu'il revient l'honneur de clôturer cette présentation, ce séminaire de présentation des travaux du projet 4CAR. Et je suis ravie de pouvoir être là en vrai pour le faire aujourd'hui et être parmi vous. Donc je voudrais d'abord rappeler que le département des Pyrénées-Orientales est très investi et très attaché au travail en collaboration avec les partenaires du territoire, et en particulier les partenaires du territoire transfrontalier, puisque les nombreux projets de POCTEFA et de coopération transfrontalière auxquels le département a participé depuis de nombreuses années, depuis pratiquement les débuts de ces projets, peuvent en témoigner. Et on les avait d'ailleurs évoqués plus en détail lors du séminaire de lancement de 4CAR en février 2020 avec nos collègues du service transfrontalier. Donc lorsqu'il s'est agi, dans les premières discussions avec Martine, entre autres, avec Jaume également, de lancer ce projet de 4CAR et pour les archives départementales surtout d'y participer, nous n'avons pas hésité très longtemps. Nous nous sommes lancés dans l'inconnu, puisque pour les archives, pour le coup, pour le service d'archives départementales, c'était une première. C'est la première fois qu'on travaillait de cette façon. Et c'est ça qui nous paraissait particulièrement intéressant, de travailler en transfrontalier et en collaboration avec plein de professionnels et de partenaires nouveaux pour nous. Et c'est dans l'air du temps, et c'est vraiment particulièrement stimulant et intéressant. Évidemment, on savait qu'on serait bien entouré par des gens qui en avaient déjà fait ou qui étaient très motivés, donc ça nous a particulièrement encouragés à se lancer dans ce beau projet. Donc, comme cela a été souligné à travers les différentes présentations de la matinée, vous aurez compris que la spécificité du projet 4CAR sur la Catalogne carolingienne tient au fait qu'il s'agit d'un projet à la fois d'appui et de diffusion à la recherche scientifique, avec les présentations qu'ont faites Eimat, Santi, de la plateforme 4CAR et du travail de recherche aussi avec l'Université de Barcelone. Mais aussi, c'est également un projet de vulgarisation et de diffusion des résultats à l'attention de tous les publics, en particulier des publics scolaires, par des outils innovants de médiation qui s'appuient sur les nouvelles technologies numériques. Ce sont vraiment les deux aspects du projet 4CAR qui sont très complémentaires et inédits dans leur forme. Cette association étroite entre ces deux aspects a permis d'allier la recherche scientifique avec la médiation grand public, ce qui ne va pas toujours de soi, de faire dialoguer une période historique importante pour la construction de nos pays et de l'Europe avec le développement des outils numériques actuels et de l'innovation technologique, et de mettre en regard la rigueur scientifique, la rigueur très importante dans un travail scientifique, avec une présentation ludique et attractive des contenus qui découlent de cette recherche. 4CAR a aussi été l'occasion, comme vous aurez pu le constater encore avec toutes les personnes présentes aujourd'hui pour cette présentation, donc 4CAR a été l'occasion de réunir une équipe pluridisciplinaire et transfrontalière sans précédent
composé d'historiens, d'informaticiens, d'ingénieurs, d'archivistes, j'en oublie et je m'en excuse, j'en oublie sans doute. Donc, ce qui a permis de faire tomber les frontières entre des disciplines et des compétences qui sont parfois éloignées, qui n'ont pas toujours l'habitude de travailler ensemble. Et c'est aussi ça qui donne à ce projet son originalité, son caractère inédit et novateur, et extrêmement riche dans les échanges, puisqu'on s'acculture, on se connaît mieux, à la fois sur le côté transfrontalier nord-sud, mais aussi à travers des disciplines qui sont parfois, qui ne dialoguent pas souvent, pas assez. Et on voit que là, c'est possible et que ça marche, et que ça donne des choses très intéressantes. Donc, les éléments qui ont été présentés aujourd'hui donnent un avant-goût du résultat final qui s'annonce ambitieux et qui se voulait déjà ambitieux dès le départ, et donc qui sera présenté dans un an à peu près. Donc il nous reste encore un peu de travail pour aboutir à ce résultat, pour aller encore plus loin dans cette démarche de diffusion des résultats de la Catalogne carolingienne, de création de dispositifs numériques inédits, tant dans leur forme que dans le fond, et leur contenu, et des dispositifs qui mettent en valeur des lieux majeurs de notre histoire et de notre territoire commun. Mais bon, à ce stade, je n'en dirai pas plus, je garde un petit peu de suspense pour l'année prochaine. Pour conclure, je dirais qu'à l'heure où le numérique a pris une place prépondérante dans nos vies, et encore plus depuis 1 an et demi avec le contexte et la pandémie que l'on connaît, il me semble que créer et diffuser des contenus et des applications numériques de grande qualité, à la fois didactiques et ludiques, qui s'appuient sur la recherche historique et qui participent à l'éducation de citoyens européens éclairés, semble particulièrement nécessaire et indispensable. Donc à travers le projet 4CAR, c'est ce que nous espérons contribuer à faire, et donc voilà, nous espérons remplir cette mission fondamentale pour l'Europe et pour la collaboration entre nos différents territoires. Et donc pour terminer, je voudrais remercier une nouvelle fois remercier l'ensemble des partenaires du projet, donc l'Institut d'études catalanes qui nous accueille aujourd'hui dans ces magnifiques locaux, l'Université de Barcelone, l'Université de Perpignan Via Domiciale, l'IMERIR, évidemment le Conseil départemental et les archives, et toute l'équipe qui travaille avec... Il n'y a pas que moi, évidemment, il y a aussi toute l'équipe des archives, et tous nos autres partenaires et collaborateurs qui s'impliquent vraiment beaucoup dans ce projet extrêmement stimulant et enrichissant. Et donc, je vous donne rendez-vous dans 1 an pour la présentation finale de nos résultats, en espérant que vous puissiez être présents encore plus nombreux. Je vous remercie. Bé, doncs ara sí que hem acabat. Com us deia la Maria, encara tenim feina. Moltes gràcies a tots per venir. Ens veiem a l'esquerda. Albert, Maria, gràcies per venir. Ens veiem a l'esquerda d'aquí, què, 1 any aproximadament? Més o menys. Gràcies i que tingueu bona tarda.